Hola, molt bona vesprada. Així estem en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Ja veuen, l'ambient, la temperatura acompanya, si és que ja comença a patir vindre a primera línia de la platja. I així, en aquest hotel, l'allotjament és fantàstic. Però com sempre diem, anem així a treballar, així és que es posem mans a l'obra. Dos propostes d'avui. La segona part del programa anem a conèixer quina és l'oferta que tenim amb poesia mística en aquest context de l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Prenguem bona nota. Poesia mística, recital de poesia d'aquest estil amb música en directe en el Palau Ducal de Gandia. S'ho contarem de seguida, però abans fem aquesta parada habitual que tenim quan arriba divendres. Fira Mercat Gandia, però no és una fira més, és una fira dedicada en el context de la Fira del Motor de Gandia. L'espai de Fira Mercat Gandia, la plaça Prado, està dedicat a la mobilitat sostenible. Nosaltres hem acudit a la inauguració, així és que veiem què s'ofereix este cap de setmana Fira Mercat Gandia. Exhibició de patinets, bicicletes i motos elèctriques, tot així en Fira Mercat Gandia. Una fira més sostenible que mai, que completa la Fira del Motor de la ciutat de Gandia, que aquest espai acudim com sempre, com és habitual, a la inauguració. Anem a recórrer alguns dels expositors que mostren la seva oferta, no? Però la primera parada amb la regidora de Comerç, Polítiques Econòmiques, Vicenta Ferrer, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja es posa en marxa Fira Mercat Gandia, com aquest complement fonamental, indispensable de Fira del Motor, més sostenible que mai, perquè aquest és el lema, no? Mobilitat sostenible. Sí, efectivament, així trobareu, ara veureu patinets, bicicletes, motos elèctriques, de totes les possibilitats, tots els preus, amb descomptes, a més, que això és important per a les fires, sí. I bueno, a banda d'això també hi ha taules d'informació, sí. I assessorament, no? Que s'han fet per equips multidisciplinars, no? Que s'assessoraran per a adquirir un vehicle sostenible, una vivenda, tot el que és... Els tràmits que cal i com arribar, no? És informació pràctica, assessorament, exhibicions, està molt completa aquesta fira de mercat de mobilitat sostenible. Sí, perquè a l'hora de elegir un vehicle, quin és el vehicle que més s'adapta a les teves necessitats, a més totes les ajudes que fan ara de Next Generation per adquirir un vehicle o inclús per una casa sostenible, plaques solars, tota aquesta informació la tindran així. A més es faran xerrades que es repetiran els 3 dies i bueno, jo crec que és un complement molt important i molt necessari per a la Fira Motor. Així és. Que no s'oblidi la gent d'aquest escenari en la plaça Prado, Fira del Mercat Sostenible, més sostenible que mai, quan vinguin a visitar la Fira del Motor. Ara en parlarem amb el tècnic de l'Oficina de Projectes de la Unió Europea per a parlar precisament d'aquestes xerrades tan importants i pràctiques, que és allò important. Vicenta, moltíssimes gràcies i a disfrutar de Fira Mercat Gandia una setmana més. Molt bé, a vosaltres, adeu. Seguim nosaltres, anem a fer el recorregut abans dels moments previs de la inauguració, perquè així podem trobar sempre tot diversos recursos per a mobilitat sostenible. És el cas de Carrefour Gandia i parlem amb el seu director, Francisco Javier Costa. Francisco Javier, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem parlant de mobilitat sostenible i en Carrefour Gandia tenen vostès una oferta fantàstica i variada que podem veure, no? Per ací. Anem un poc per ací dins, comencem, si li sembla. Vinguem ací per a que el nostre company puga traure la imatge. Podríem començar per ací. Què us ofereix Carrefour Gandia? Sí, vamos, desde Carrefour Gandia y la Fundación de Carrefour, que estamos muy comprometidos sobre todo con el medio ambiente, la movilidad sostenible y el medio ambiente, pues hemos puesto una oferta especial, un 30% para la feria, para facilitar un poco todo lo que es la movilidad urbana dentro de la ciudad y vamos, hemos traído desde bicicletas de montaña hasta patinetes para facilitar, vamos, y dar un algo más a la sostenibilidad. Estamos viendo aquí, vamos a ir avanzando un poco, bicicletas eléctricas, que hay varios modelos, ¿no?, que se pueden adaptar a nuestras necesidades, a nuestro cuerpo, a nuestras capacidades. A todo, desde bicicletas de montaña, bicicletas de paseo, bicicletas que son plegables para el manejo, para poder transportarlas, y luego ya lo que son patinetes para
para facilitar, bueno, la circulación por la ciudad. También que dura en tiempo de carga, en distancia, con diversas modalidades de, sí. de patinete y bicicletas. Pero, Javier, en cuanto a patinetes, cada vez supongo que incrementa la venta de patinetes eléctricos. ¿La gente se interesa más por este tipo de recurso para desplazarse? Sí, y últimamente, con lo que está pasando ahora con lo de la subida de la luz y tal, la subida del combustible, se ha incrementado bastante, casi en un 20%, el uso de patinete y de bicicletas eléctricas. Pues aquí tenemos modelos para elegir, y además con un 30% de descuento no podemos pedir más, así es que animamos a la gente que venga, ¿no? Ha sido especial para la feria. Perfecto, muchas gracias. Muchas gracias, y a disfrutar de la feria. Y que todo vaya bien. Y que haya mucha venta, que sí. Es de lo que se trata. No, venta y un poco la concienciación también del ciudadano a la hora de la sostenibilidad. Ese mensaje es importante. Gracias. Gracias a vosotros. Seguim nosaltres, ens anem per ací perquè anem a fer, són diversos els expositors que formen part d'esta Fira Mercat Gandia dedicada a la mobilitat sostenible. Per exemple, parem ací. Ací tenim motoseléctricasvalencia.com. I parlem amb Toni Ramírez. Toni, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani, què tal? Pues encantats, ens encanta el contingut que tenim este cap de setmana en Fira Mercat Gandia i motoseléctricasvalencia.com. No volíeu faltar perquè sou la primera botiga especialitzada en motos elèctriques de València, no? Correcte, ahí en València portem 7 anys i així en Gandia hem aterrat fa entre 2 i 3, que amb això de la pandèmia ha sigut com que sí, però tampoc. I ara, fa poc, fa uns 6 mesos, una coseta aixina, ja hem aterrat en Alcoi, i estem per ahí, bueno. Comenta's un poc el que tenim, perquè tenim ací diversos modelos, ara anirem fent la línia recta del vostre expositor. Per exemple, comenta's estos modelos que tenim ací. Pues mira, tenim ací un poc de tot. Aquestes dos primeres, Isa Blaveta, la Velca Tramontana, és un ciclomotor, un L1E, fins a 45 km hora. Després tenim ací la EK1 de la marca Horwin, una marca austriaca que treballem ací dins de l'estat. I res, aquests dos, fins als 45 km hora, i el que és, amb una llicència de ciclomotor. Ací ja tenim la Velca Calima, és un L3E de 125 que arriba fins als 80. I com podem veure, ací tenen aquests vehicles, les particularitats que tenen és que les bateries són extraïbles, les podem carregar a casa, en un endoll convencional. A més, estem veient que els dissenys són més que atractius, no? També és important la vista, el disseny. Correcte, la moto sempre entra per l'ull i després és quan se pot fer la prova, que des d'ací aprofite a tota la gent interessada que vulgui provar aquests vehicles, tenim ací unitats matriculades, se poden provar i si t'apanya ja et puc dir que la vida en elèctric se pot fer. Atenció directa, seguim avançant perquè també tenim ací en este costat, clar, és un altre, diguem, apartat, no? Un altre espai. Correcte, aquesta és un altre vessant de la mateixa empresa, es diu Majordoming, és un servei de recaderia per al comerç local, per exemple també administracions públiques. Nosaltres què fem? Un reparto sostenible, 100% ecodelivery. Fantàstic, animem a la gent que vinga, no? Perquè així és la presa de contacte i tindran tota la informació que necessiten, no? Assessorar-los. Correcte, sí, sobretot nosaltres som assessors en mobilitat urbana sostenible, així que cobrim des de l'UVMP, des del patinet i bicicleta, fins inclús el cotxe, que hi ha marques com la marca Silence, que tenim així davant, que ja està treballant en l'S04. Dos bateries extraïbles, uns 150, 180 km d'autonomia, a lo smart, que per a, això, Smart Cities. Així és. Pues a disfrutar de Fira Mercat en esta mobilitat sostenible. Gràcies, Toni. A tu, Dani. Gràcies. Un plaer. Seguim nosaltres. Mira, així estem. Clar, en mobilitat sostenible no podia faltar Decathlon. Així anem a veure este raconet de Fira Mercat i parlem, així tenim els dos responsables que van a atendre a totes aquestes persones, aquests de vostres que vinguin així a Fira Mercat Gandia, mobilitat sostenible. Com a responsable de ciclisme de Decathlon, Mario Coy. Mario, molt bona vesprada. Bona vesprada. I com a responsable de mobilitat urbana de Decathlon, Rubén Morán. Rubén, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, havíeu d'estar, no? Perquè Decathlon té molta oferta, propostes per a manejar-nos de manera sostenible, no? Sí, des de Decathlon la verdad es que tenemos como una misión de movilizar un poco más a la gente, a animarles a usar transporte que no implique tema de gasolina o gasto
que sea como, ya lo diré. Huella de carbono. La huella de carbono, ¿cierto? Así es, que Gandía está apostando para reducir, efectivamente. Supongo que cada vez notáis que ahí va incrementándose el interés por la este tipo de bicicletas eléctricas que son más sostenibles y respetuosas por el medio ambiente, ¿no? Hay un incremento del interés. Sí, de hecho, desde prácticamente desde la época de la pandemia hemos notado como un repunte en lo que es todo el tema del interés de los clientes en el tema de movilidad, primero en bicicletas mecánicas y últimamente en bicicletas eléctricas. La verdad que es algo que reconforta mucho el decir que igual ese cambio de paradigma, ¿no? De en vez de esos desplazamientos cortos utilizar el vehículo, poder realizarlos con bicicleta, te mueves de una forma limpia, haces algo de ejercicio y reduces esa huella de carbono que tanto nos perjudica a todos. Importante. Rubén, Mario, vamos rápidamente, veniros aquí a mi lado para que nuestro compañero Paco, porque modelos diferentes y que se adaptan a todas las necesidades, ¿no? Sí, correcto. A ver, nosotros tenemos una gama mayor de todo lo que hemos traído, pero hemos querido separar un poco lo que más valor le damos, ¿no? Hemos traído como dos patinetes un poco más así eléctricos, uno que tiene una autonomía de hasta 20 kilómetros y el siguiente hasta 30 kilómetros. Los dos cuentan con cámara de aire para que tengan un poquito mayor de amortiguación. Luego, la siguiente bicicleta plegable, como la le está enfocando ahora, es una bicicleta montada en aluminio para que sea más ligera a la hora de transportarla, muy fácil de plegar. Y la siguiente sería como la versión superior, que ya contamos con batería, una autonomía de 35 kilómetros, más o menos estimado con un uso medio. Y también lo mismo, al tener la batería centrada, no tiene tampoco demasiada carga de peso, ¿no? Es bastante ligera y cualquier persona la podría transportar. La verdad es que son muy buenos modelos. Y luego ya pasamos a esta parte de aquí. Sí, hemos traído nuestro modelo de bicicleta clásica o bicicleta urbana, la más vendida, la más demandada por nuestros clientes, que es la Elops 520, en diferentes fisionomías de bicicleta, tanto en cuadro bajo como en cuadro alto. Luego tenemos también el modelo eléctrico, que también está muy demandado últimamente, cuenta con faros LED para gran visión o en circunstancias de poca luminosidad, faros LED delantero y trasero. La verdad que son bicicletas muy compactas, muy cómodas de llevar. Luego también tenemos modelos de bicicletas eléctricas de montaña. Esta es la gama más básica, pero tenemos por encima de ella tres modelos más, que cuentan con mayor fuerza y mayor autonomía, para dependiendo de qué uso se va a dar en montaña. Y por último contamos con la bicicleta de trekking. Estos son modelos que no son tan conocidos digamos en la zona, pero es como un híbrido entre una bicicleta de montaña y una bicicleta de paseo. Entonces, ¿qué ganas con ello? La polivalencia de darle un mayor uso fuera de la ciudad. Por ejemplo, aquí sería ideal pues Racó del Duc, etcétera. Todas estas rutas de montaña. De montaña o zonas verdes, pero luego la comodidad muy pareja a lo que viene siendo una bicicleta de ciudad o de urbana. Bueno, aquí tenemos todo lo que necesitamos. Rubén, Mario, muchísimas gracias y a disfrutar de Fira Mercat Gandia. Gracias. Muchas gracias a vosotros. Seguimos altres, perquè continuem el recorregut per Fira Mercat Gandia, que ja saben, són diferents empreses, negocis que estan dedicats a la sostenibilitat des de diferents àmbits, perquè es tracta de, en Fira Mercat Gandia, tancar el cercle d'aquest plantejament de Fira del Motor que arriba més sostenible que mai. Anem a continuar, els convidem que vinguin tot el cap de setmana, dissabte matí i vesprada, avui divendres també durant tot el dia, i diumenge matí i vesprada. Per exemple, així tenim Movere i Clímia. I anem a parlar amb Andreu García. Andreu, gerent de Movere. Molt bona vesprada, Andreu. Bon dia. Bueno, comenta'ns un poc qui sou Movere, Clímia, i què ens oferiu així en aquest expositor. Bueno, nosaltres som una empresa especialista en integrar l'energia solar fotovoltaica amb l'estalvi energètic, amb la climatització, calefacció i la mobilitat elèctrica, és a dir, els punts de recàrrega. Tot a través de l'energia solar. Per això te diu així, diguem, les peces, els elements fonamentals de tot el que és el vostre sector en el que esteu treballant, no? Sí, així trobem una simulació de lo que seria una instal·lació fotovoltaica completa, amb bateries, amb aerotèrmia i amb punt de recàrrega per a vehicle elèctric. I bàsicament és una unitat didàctica perquè la gent entenga com funciona l'energia solar i puga tindre una referència a l'hora d'intentar contractar aquest servici
i bueno, anar més allà de simplement el que és l'estat del benestar, sinó algo més tècnic. Així és. M'agrada això del plantejament didàctic, a lo pràctic, que és el que la gent vol trobar així en Fira Mercat Gandia. Moltíssimes gràcies per atendre's i a disfrutar de la fira. Moltes gràcies a tu, estarem així estos tres dies i ja saben que poden acostar-se per a parlar amb nosaltres i resoldre qualsevol dubte. Assessorament professional, gràcies. Exacte. Gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres, estem ja en la recta final. Bueno, anem així a este costadet i resol. I en este cas parlem amb Salvador Jiménez, director tècnic de iResol. Salvador, molt bona vesprada. Dani. Bona vesprada, Dani, com estàs? Havíeu d'estar presents, no?, en esta fira dedicada a la sostenibilitat per a mostrar, perquè quan parlem d'iResol, què oferiu? Pues nosaltres som precisament especialistes en instal·lacions fotovoltaiques, en la enginyeria, però a més la nostra especialitat està en la recàrrega de vehicles elèctrics, no? I per això som no soles SMA Partner, servici tècnic, sinó som instal·ladors oficials dels carregadors de Tesla, no? Així, el que fem al final és aconseguir quilowatt-hora que representen després, carregant els nostres carregadors, els vehicles elèctrics, quilòmetres gratuïts, sostenibles i que no consumeixen combustible. Perfecte, doncs pues, la gent ha de passar i escoltar-vos en el vostre assessorament, la vostra informació professional per a aprofitar-se d'aquestes facilitats. Moltes gràcies. Serà un plaer atendre-los aquí. Gràcies. Gràcies. Ja, sí, nosaltres es comentava al principi d'esta visita a Fira Mercat que van haver una sèrie de xerrades d'assessorament al voltant de diferents aspectes per a informació pràctica, no? Tindre les dades de com arribar, què és el que busquem, què és el que més ens interessa, i n'hi haurà diverses xerrades informatives des de l'Oficina de Projectes de la Unió Europea, que és un servei municipal de l'Ajuntament de Gandia, i parlem amb el tècnic d'esta oficina, Pedro Almendros. Pedro, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, Oficina de Projectes Europeus, és un servei municipal de l'Ajuntament de Gandia, i esteu així per a donar diverses xerrades, no?, que seran pràctiques i per a respondre a tot el que necessita la gent. Efectivament. Esta tarde, viernes por la tarde, sábado por la mañana, sábado por la tarde y domingo por la mañana, se van a impartir cada uno de esos momentos 9 charlas. 9 charlas de 10 minutos, muy centradas en aspectos prácticos relacionados con un vehículo eficiente, con una vivienda eficiente y que va a complementar la actividad de asesoramiento e información que se va a hacer en este stand del ayuntamiento de 80 metros cuadrados que hemos puesto a disposición de todos vosotros. Bueno, si temas permites, muy varios. Sí, si me permites, aprovechando que está aquí la coordinadora del área de Smart City y Oficina de Proyectos Europeos del ayuntamiento, pues aunque yo ya os he informado un poquito, sí que creo que vale la pena que ella nos diga algo. De forma rápida, presencia importante para dar información práctica al detalle de lo que se puede beneficiar la ciudadanía. Exactamente. Nosotros lo que queremos es hacer llegar de una forma muy amigable toda la información respecto de las ayudas europeas y relacionadas con el desarrollo tecnológico y también con la eficiencia energética y la sostenibilidad a la ciudadanía. Hemos montado talleres de experiencias, charlas informativas y actividades experienciales y prácticas donde pueden de primera mano informarse de una forma y de una manera sencilla. Pues animamos a la gente que aproveche estas facilidades y que pase por aquí y acuda a esas charlas. Muchas gracias. Muchísimas gracias a vosotros. Pues ya saben, acabem el recorregut per esta Fira Mercat Gandia dedicada a la mobilitat sostenible. No deixen passar l'oportunitat perquè ja han vist que hi haurà exposicions, exhibicions, assessorament i també xerrades d'aquests serveis per a la ciutadania i també per a les empreses. Qui es pot beneficiar d'aquestes ajudes europees? Pues així està tota la resposta. Així és que disfruten d'esta Fira Mercat Gandia dedicada a la mobilitat sostenible. Estem en el Pati d'Armes del Palau Ducal de Gandia. Este serà l'escenari, si el temps ho permet, demà dissabte, d'una lectura recital de poesia mística a Eternum, amb veu, recital i música en directe. Així és que anem a conèixer el detall d'aquest acte. Els convidats ens esperen al Saló de Corones.
Estem en el Saló de Corones, a Eternum, poesia mística és la protagonista per a Demasi en el Palau Ducal i nosaltres tenim tota la informació, millor dit, la tenen els nostres convidats. Es presenta, així a la meva esquerra tenim el coordinador del que passarà demà així en el Palau Ducal, Vicent Lloré, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. I com a organitzadors tenim la directora del Palau Ducal, Balbina Santa. Balbina, bona vesprada. Bona vesprada. I el president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, Emili Ripoll. Emili, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ara anirem amb tu, Vicent, perquè ens dones el detall de les persones que participen, les veus que escoltarem, com va desenvolupar-se, música també, important, en directe. Ara ens dones tota la informació, però amb el teu permís, us he presentat com a organitzadors, Setmana Santa de Gandia, Palau Ducal, un treball en equip que acaba d'arrencar este camí en el context de l'any jubilar? Sí, la veritat és que és un treball en equip que, malgrat que sempre ha estat en marxa, perquè sempre hem tingut actes i s'han presentat així els events dels events més importants que fa la Setmana Santa, aquest any, en l'any jubilar, hem decidit ampliar aquesta col·laboració i ens ha agradat. Hem treballat en diferents conferències, en diferents events s'ha ampliat aquesta programació conjunta i pues, veiem el moment en què aquesta col·laboració pues, continua i ens ha agradat treballar junts. I jo suposo, Emili, que el col·lectiu de la Setmana Santa encantats d'aquest fantàstic acte que tindrà lloc demà en el, i a més, en un marc com és el Palau Ducal. Evidentment no, com està dient Balbina, la Setmana Santa és un col·lectiu eminentment religiós. No? Si estem parlant de la figura de Sant Francesc de Borja com a patró de la ciutat, evidentment la col·laboració entre Palau i Setmana Santa ha de ser com està seguint ara. No? Intentar que això continuï, no? Continuï en el temps. L'any jubilar ens han donat aquest plus, no? De dir, és de veres que hem d'estar conjuntament treballant, però que sí que és de veres que això ho hem d'eixamplar durant molt més temps. No? Jo suposo que quan Vicent, que ara ens donaràs detalls, és una persona inquieta, no? Sempre està fent propostes, afortunadament, en aquesta activitat cultural en Gandia, suposo que encantats, i vosaltres, Balbina, vau dir, hem d'obrir les portes del Palau Ducal a la poesia mística i més tan relacionada amb la figura de Sant Francesc de Borja. Relacionada amb Sant Francesc de Borja i més en este any jubilar que destaca més aquesta faceta de sant, de Sant Francesc, que l'aniversari de la seva canonització, de la seva mort. Francesc de Borja, es parla d'ell tot el món, parlem de Francesc de Borja, però pense que moltes vegades, i per això hem fet un cicle de conferències, és una figura totalment desconeguda i una de les seves parts més importants o més rellevants a nivell vital és la seva part mística, en aquesta part mística que anava creixent en ell, que malgrat que li ve de la seva àvia, Maria Enríquez, continua en la seva vida i pareix que és, mentre és duc la té oblidar i després entra en la companyia de Jesús. No és així, és un personatge que si llegirem les seves biografies i geografies dona molta informació del tipus de persona que era i com estava implicat en el tema de l'ascetisme, com pensava el seu misticisme. Entonces pense que és un punt important que ningú ha tocat encara. Emili, estem parlant d'uns conceptes, tot això que envolta, que ens comentava Balbina, ara en parlarem també d'este Saló de Corones, no? També és un espai tan particular que està estretament lligat a l'esperit de la Setmana Santa de Gandia. Evidentment, no pot ser d'altra manera, no? I com està dient Balbina, la figura de Sant Francesc de Borja a lo millor és la gran desconeguda i sobretot a la nostra ciutat, no? I ses vessants que estava dient de la part literària també de Sant Francesc de Borja i també de la part musical, tenim ahí la Visita del Sepulcre, no? Que és la peça que tot el món coneguem, no? Però hi ha altres coses que també la va fent Sant Francesc de Borja. Evidentment, és una manera de conèixer Sant Francesc de Borja a partir de la literatura i de la música, no? De la música del segle XVI i de la literatura que es feia en el segle XVI. Entenem que aquesta part no estava tocada dins de l'any jubilar i per això es ficàrem en contacte amb Vicent i col·laborarem en el Palau Ducal per a dur aquest recital de poesia mística a la ciutat per a conèixer més encara Sant Francesc de Borja. La idea és fer aquest acte, aquest recital amb música, veus, tot en directe, en el Pati d'Armes. Clar, però si plou, si l'horatge no ho permet, hi ha un plan B, que és este Saló de Corones. Sí, s'ha triat el pati per una qüestió de capacitat, per a que més gent puga gaudir de l'espectacle, però la seva sala natural tindria que ser este Saló de Corones, que si plou, pues sí, estarà així, perquè, bueno, el Saló de Corones és l'espai de Francesc de Borja dins de la ciutat per excel·lència, no? Eixa sala on ell impartia justícia, recibia personatges il·lustres i que ell es va reformar com a un espai per a ell, però sobretot per això, per a la justícia, que ell no entenia la justícia d'altra forma que no fora
la seua, la diplomàtica i la justícia de Déu. I així està escrit en esta sala i així ha passat en el temps. Doncs bé, ara anirem a conèixer al detall amb Vicent el que passarà així demà dissabte, però vull que convideu a la gent, perquè és entrada lliure i gratuïta fins a completar l'aforament, si és que 8:30, a les 8:15 més o menys s'obriran les portes, convidar la gent que vinga, no? Sí, el Palau, com sempre, tancarà a les 8 les seues activitats i a les 8:15 obrirà expressament per a este acte i que no se'l pot perdre ningú perquè és una manera de conèixer a Francesc de Borja, com diem, d'una forma totalment diferent. El Visitatio ja s'ha vist, és públic, aquest any ha sigut en la Col·legiata un espai que era on li corresponia també tornar per la grandesa de la Col·legiata, però així tenim pues, eixa part més íntima, anem a fer en este Palau eixa part més íntima de Francesc de Borja que crec que la gent no coneix i que crec que li va agradar conèixer. Sí, és per cert, Emili, divendres, demà dissabte, este acte, les Creus de Maig estan acabades de venir. Així no és, com bé sabeu, la Setmana Santa no parem durant tot l'any, no? Continuem treballant i després donar una coseta fem una altra. També d'ací poc tindrem el sopar de la purificació de les creus, no? En el que recaptem diners per acció social. El moviment de la Setmana Santa és el que és, no? És un moviment d'acció social, també cultural i evidentment religiós. Com diu Elvina, no? Animar a tota la gent que pugui acudir a les 8:15, que estigui així, que vinguem prontè, perquè a les 8:30 començarà l'acte i entenem que l'aforament s'omplirà. No? Així que vinguin i que no perguin aquesta faceta de Sant Francesc de Borja, que és la gran desconeguda també. No? Així és. Pues, si algú dubta, anem a donar més motius per a vindre, donant a conèixer el desenvolupament d'aquest acte demà així en el Palau Ducal. Malvina, Emili, moltíssimes gràcies. Amb el vostre permís, me'n vaig amb Vicent per a arredonir tota la informació que donem així en el test de magazín a Tresaport. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Daniel. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bueno, i ara nosaltres, punt i seguit, perquè volem conèixer a Eternum, és el nom, Vicent, d'esta proposta per a demà. Comenta'ns, suposa que encantat de comptar amb la Setmana Santa, amb el Palau Ducal. Què passarà demà en el Pati d'Armes, si el temps ho permet, si no així, on estem en el Saló de Corones, en ese Aeternum. Intentarem recrear el context literari que va viure Francesc de Borja. La veritat és que qui coneix una mica la figura del quart duc de Gandia sap que va ser un home profundament espiritual i que tal vegada aquesta espiritualitat aniria acompanyada de tota la literatura que eminentment es va fer durant el segle XVI. I ahir estem parlant d'un tipus de literatura que es va conrear en aquella època que rep el nom de poesia mística, que no ve a ser altra cosa que aquesta unió espiritual entre els escriptors i escriptores que la conreaven i la seva unió amb Déu. Grans exponents, per exemple, Santa Teresa de Jesús, qui va conèixer precisament a Francesc de Borja, Sant Juan de la Cruz, Fray Luis de León, etc. Per tant, allò que pretén a Eternum és anar recitant aquests tipus de versos per a conèixer una mica com era la poesia en l'època de Francesc de Borja. I allò que volem fer també és relacionar-la amb quatre moments de la seva vida que el varen marcar profundament, que foren quatre morts, la de sa mare, la de l'escriptor Garcilaso de la Vega, la de l'emperadriu Isabel de Portugal i finalment la de la seva dona, Leonor de Castro. Per tant, volem d'alguna manera també, al llarg del recital, poquet a poquet adentrar a tot oient a com Francesc de Borja, a través d'aquesta connexió amb la mort, va prendre finalment aquesta decisió de pertànyer a la Companyia de Jesús. Totes aquestes poesies hem intentat escollir els autors més eminents d'aquella època. No ens hem limitat únicament al segle XVI, això és veritat. Hem volgut anar una mica més endavant i també posar, per exemple, a Inés de la Santa Cruz i també hem volgut anar una mica enrere i posar a Ramon Llull, que també va ser molt important. Sí, jo suposo que la tria haurà estat complicada, no? Tindré que fer una selecció de l'àmplia, de les àmplies possibilitats que hi hauria. La veritat és que sí, perquè si comences a buscar antologies de poesia mística hi ha una barbaritat. Va ser un tipus de poesia que es va conrear molt, més en un lloc com aquest territori en el que la religiositat era tan profunda en aquella època. Per tant, sí que ha sigut difícil. Jo hem intentat primar també una cantera femenina, és a dir, escriptores místiques, perquè sempre anem al mateix, no? Els homes. Està clar que els homes la varen conrear, però no oblidem que la vida conventual estava eminentment formada per aquesta classe femenina. Per tant, també, per exemple, Sorana de Sant Joaquim també apareix en aquesta xicoteta antologia que hem fet en Aeternum. Tot això, bueno, les veus que estarà la teua veu, Vicent Lloret, tenim Adriana Serli, Ruth Palonés, Carme Cardona i Carmen Berzosa, i clar, música també en directe. No és la primera vegada que compartiràs aquesta poesia, la lletra, amb la música de Medieval Ensemble. Ho tens clar, que havien de ser ells.
Personalment m'ha agradat molt, està composat per Sixte Escrihuela, per Patricia García i per Laura Baix, a banda de que estan aconseguint a poc a poc un repertori antic prou important, i tal vegada el que més il·lusió jo pense que ens fa és que han recuperat una romança sefardita que s'anomena La mort del duc de Gandia, i que era una romança que es cantava molt a Roma, en la Roma del papa Alexandre VI, i que allò que plasma és el moment en el que se trau el cos del fill del papa, que apareix mort al riu Tíber, i se fi del papa ni més ni menys que el segon duc de Gandia, Joan de Borja. Per tant, que aquesta romança li hagi posat medieval i em sembla aquesta música de fons, i que precisament en un acte dedicat a Francesc de Borja soni, crec que la veritat és que casa perfectament. Per tant, jo sabia que medieval ens havien d'acompanyar. Personalment m'agraden molt. Bueno, serà un moment, i mai millor dit, molt místic el que podrem viure demà a partir de les 8:30. Comentàvem amb Emili i Balbina, entrada lliure i gratuïta fins a completar aforament, prenguem bona nota, a les 8:15 s'obriran les portes del Palau Ducal després de finalitzar el que és tota l'activitat habitual dia rere dia. Que la gent no s'encante per a poder entrar, agafar el seu lloc i disfrutar-ho, no? Esperem que tota aquella que vinga li agrade, que a través d'aquest acte conega una miqueta més la figura de Francesc de Borja, l'altra vessant que va tindre, i sobretot pensa jo aquest procés, no? Que és el que comentava Balbina, no és que un dia s'alça duc de Gandia i l'altre dia es fa jesuïta, sinó que això és un procés que a poc a poc va treballant-se, i que naturalment jo pense que l'entorn literari que el va acompanyar, tota aquesta poesia mística que en el segle XVI va ser tan important, jo crec que naturalment va accentuar aquest caràcter del quart duc de Gandia. Bueno, pues un plaer estar així fent esta xerraeta, perquè qui sap, tal vegada, així darrere de nosaltres, està Sant Francesc de Borja escoltant-nos i donant-nos les gràcies per fer-nos ressò d'aquest context, no?, de poesia mística. Bueno, ella m'ha anat un nivell de misticisme, jo crec, increïble, no? Però bé. Sí, sempre és possible, no? Sempre és possible, Déu sap el que pot passar, no? Però bé, això seria ja, mira, que recitar a ella directament. Perfecte. Vicent, moltíssimes gràcies, enhorabona per la tasca, veiem que no pares, això pues, engrandeix l'activitat cultural de Gandia, i és un plaer sempre parlar amb tu. A vosaltres, i gràcies naturalment a les institucions, Palau Ducal, a Jubilar Francesc de Borja i Setmana Santa, perquè tampoc seria possible sense ells. Gràcies. A vostès. Posem el punt i final des d'ací, des del Saló de Corones del Palau Ducal, ací baix, al Pati d'Armes, demà, a partir de les 8:30, si el temps ho permet, si no, ací dins mateix, on estem ara, eixe aeternum, poesia mística, sense oblidar, en este context de l'any jubilar. I això no ha fet més que començar, perquè continuem celebrant este any jubilar fins al 3 d'octubre. Així és que demà a les 8:30, totes i tots, ací, en el Palau Ducal. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.